intervencions. Penso que no hi ha cap. Com la voluntat és la moció va ser presentada pels grups municipals de Gent pel Canvi, Esquerra Republicana i la CUP. El secretari va llegir la proposta on es demanaven diferents acords per a la independència de Catalunya. Nosaltres o la llegim qualsevol de nosaltres. Sotmetre a la consideració del Parlament de Catalunya la necessitat d'emprendre accions immediates que les banderes oficials seran el local, la senyera i fins al dia de la independència estelada, que quedin sense aplicació totes les lleis i reglaments, sentències judicials i resolucions que limitin l'ús de la llengua catalana en qualsevol àmbit de la vida pública o acadèmica catalana, que declari efectes administratius el dia 12 d'octubre com dia laborable. L'Ajuntament de Cardedeu s'adhereix a l'Assemblea Nacional Catalana en les diferents accions estratègiques que realitzi per la llibertat de Catalunya. És notificar-ho a la presidència del Parlament de Catalunya i a tots els grups parlamentaris, a la presidència de la Generalitat de Catalunya, a la presidència del Govern espanyol, als diferents grups parlamentaris del Congrés de Diputats, a l'Associació de Municipis per la Independència, per tal que aquesta ho comuniqui als seus municipis adherits i a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques. Vol fer algú... Aquesta moció va ser aprovada al ple amb els vots a favor dels grups de Convergència i Unió, sí, la CUP, Gent pel Canvi, Esquerra Republicana de Catalunya i Iniciativa Verds. El grup del PSC es va abstenir i el PP hi va votar en contra. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé. Un cop aprovada, es va poder sentir a la sala de les columnes càntics independentistes de la gent del públic assistent. Bueno, ara us... Aviam, ara ens... Al final del ple, Televisió de Cardedeu va fer en directe unes entrevistes als partits del consistori, amb diferents preguntes sobre la moció. El PP no va voler parlar sobre el tema, però sí tenim les seves declaracions d'abans de la votació del punt. També tenim les declaracions de la CUP en resposta al Partit Popular, ja que no vam poder parlar amb ells al final del ple. Per la prova de... Com algun de vostès ha comentat, va demanar un informe sobre la legalitat de dur aquest punt a votació en el ple. Els motius són evidents. M'agradaria, com a única intervenció del Partit Popular en representació del senyor Gelada i meva, llegir la conclusió d'aquest informe. Diu el senyor secretari, en conclusió, tret de millor i superior criteri fundat en dret, s'informa desfavorablement el text presentat com a moció pels grups municipals d'Esquerra, Gent pel Canvi i la CUP, de declaració d'independència de Catalunya pels motius següents. La manca de competència de l'òrgan al qual es proposa la seva votació al ple de l'Ajuntament, determinant-se que l'acord seria nul de ple dret sense entrar en la legalitat o no del contingut de la moció, ja que l'exercici de la potestat jurisdiccional en tot tipus de procediments, jutjant i fent executar allò jutjat, correspon exclusivament als jutjats i tribunals determinats per les lleis, segons les normes de competència i procediment que les mateixes estableixin, tal com estableix l'article 117 de la Constitució espanyola. Crec que amb això queda tot dit. Crec que no hi ha possibilitat d'equivocació en la interpretació. El màxim responsable jurídic de l'Ajuntament ha establert que aquesta moció no serà nul·la de ple dret en cas de prosperar. I simplement voldria recordar que nosaltres, com a regidors del Partit Popular i de l'Ajuntament de Cardedeu, sempre estarem al costat de la legalitat. Estem obligats, vam jurar un càrrec, vam jurar un respecte a la Constitució i a l'ordenament jurídic, i aquest posicionament no el trencarem. Gràcies. Aviam, o sigui, pel que tenim entès, el secretari més aviat ha dit que era una qüestió de forma, que no era una moció, no pel contingut, no entrava en el tema del contingut. Per tant, vull dir que no posem en boca del secretari que la moció no podia prosperar per contingut, perquè en qualsevol cas la lectura aquesta que fa vostè des del nacionalisme espanyol així més ranci, doncs no és la que ha fet el secretari en aquest cas, que té una qüestió més tècnica, que ell considerava que no era una moció, sinó que era un prec. Aviam, nosaltres òbviament doncs, votarem a favor perquè entre altres coses presentem doncs, aquesta moció i considerem que és satisfactòria doncs, que es presentin aquí prou àmpliament i a més amb l'opció doncs, de tirar endavant aquest acord perquè doncs, s'adiu amb el que sí que la societat cardedeuenca i també la catalana el seu conjunt va defensar l'11 de setembre, també la majoria dels regidors que estem aquí hi vam anar. Per tant, doncs, és legítim que també en aquesta institució advoquem per un tema com aquest, que en uns moments com aquests. I celebrem que cada cop sigui més gent que s'apunti a aquest carro. Què representa per Cardedeu aquesta moció que s'hagi aprovat?
Home, és el que estem fent amb els municipis, és un acte de suport en el nostre president, per això l'hem aprovat així i fa un mes i mig, segons què, no ho podíem signar. Ara, com he dit en acabar la moció, com a catalans, ens agrada, ens frepa, ens emociona, però no oblidem mai que el nostre primer camp de treball és Cardedeu. Nosaltres donem tot el suport, perquè, aviam, el dèficit fiscal per català és de 1.500 euros. No anem gaire lluny, eh? Amb una hisenda pròpia, Cardedeu no tindria deutes. A veure, en aquest moment és una moció que, d'alguna manera, doncs els esdeveniments que han succeït aquests dies al Parlament l'han deixat lleugerament desfassada, perquè en pocs dies tot s'ha accelerat molt. De tota manera, a mi el que sí que m'agradaria dir-vos que nosaltres, com a PSC, el que som demòcrates, evidentment, i nosaltres el que som partidaris és de que siguin els ciutadans i ciutadanes de Catalunya qui decideixin quin model d'estat volen. I, per tant, nosaltres som partidaris de que hi hagi un referèndum i que aquest referèndum hi hagi una pregunta molt clara que no doni suspicàcies ni si però podria ser tal cosa. És allò, sí o no, però la pregunta molt clara. Bé, el que ha passat avui és l'evolució normal i natural, i ens n'alegrem des del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Cor Independentista, de que el ple de l'Ajuntament reflexa el que la majoria del poble de Cardedeu vol. I la majoria del poble de Cardedeu, pels processos d'activitats que hi ha hagut durant aquest estiu i que van culminar el dia 11 amb la gran manifestació multitudinària a Barcelona d'un milió i mig de persones organitzada per l'Assemblea Nacional Catalana amb un objectiu claríssim, Catalunya, nou estat d'Europa. Tenim pressa per la independència? Tenim pressa i necessitem la independència quan més aviat millor. Perquè... Bé, aquesta moció és una moció d'un caràcter marcadament simbòlic que no vam tenir coneixement fa uns... just després de la jornada l'11 de setembre, i ve marcada una mica per l'esperit de la jornada de l'11 de setembre. L'únic que hem dit que potser havia quedat desfasada a nivell de contingut pels fets que han passat al Parlament aquesta setmana amb la convocatòria de futura convocatòria electoral. Nosaltres hem intentat també, algunes parts de l'enunciat que veiem que quedava molt descol·locada, hem fet la nostra aportació, I bé, contents que s'hagi plantejat, contents que s'hagi aprovat i sobretot contents que s'hagi plantejat el tema del dret a decidir de les persones de Catalunya que es manifestin en el seu moment sobre la conveniència o no de quin tipus de relació volen mantenir amb Espanya en el cas que vulguin continuar mantenint o bé que decideixin un estat propi dins del context europeu. No deixa de ser un petit granet de sorra, però petits granets de sorra són els que fan també doncs, una platja. No? Vull dir, a veure, això és l'important d'avui és que això no ha sigut fruit de cap partit polític dels que han donat, vull dir, que ha sigut fruit de la societat. No? Vull dir, l'altre dia, a l'11 de setembre, que hi eren molts dels regidors, doncs es va veure ben clar que allà no hi havia ningú per amb el tema del lema del partit, sinó que el lema era la independència de Catalunya. I això és gràcies doncs, a l'Assemblea Nacional Catalana. Mm-hmm. Gent pel Canvi és un dels partits promotors d'aquesta moció. Amb això, Jordi Abad trenca un dels pactes de govern que es van acordar. Que el fet doncs, que hi hagi hagut un escrit per part d'una diputada del PP en el qual doncs, ens denuncia a que posem la bandera espanyola, o dient que no tenim la bandera espanyola, doncs una mica trenca els pactes que teníem de govern, que no entraríem a presentar mocions, de caire ideològic. Això no volia dir que si un altre grup la presentava, com hem fet moltes vegades, si hem estat d'acord i no fa gaire en votar també una d'esquerra, doncs la votaríem a favor. Però no ho signaríem. Al moment que aquesta gent doncs, presenta aquest paperet de la bandera espanyola, doncs jo em sento força alliberat per fer i per defensar doncs, els meus ideals. Així doncs, el ple va acabar amb l'alegria per alguns dels partits del consistori i també per molts cardedeuencs amb l'aprovació d'aquesta moció. Per tothom, anem a començar el ple ordinari. Un cop aprovada l'acta del darrer ple municipal celebrat el mes de juliol, van començar amb els punts de l'ordre del dia. El primer va ser l'aprovació de la sisena modificació al pressupost municipal del 2012. En aquest punt es va aprovar que s'incrementi el pressupost per al programa de PQPI-PTT, que és el curs d'estudis per al graduat de l'ESO per a adults. També es va augmentar el pressupost pels actes culturals. Aquest pressupost es va aprovar amb els vots a favor de l'equip de govern i les abstencions de la resta del consistori.
La partida corresponent al programa de PQPI PTT 2012-2013 per 26.000 euros, l'aplicació de despeses jurídiques per 1.500, despeses diverses d'activitats culturals 500 euros, treballs tècnics realitzats per altres empreses, estudis i treballs tècnics 9.000, reparacions, manteniment i conservació dels equips i processos d'informació 5.000 euros. De crèdits d'un compte a l'altre, aquest és el penúltim, l'últim serà l'últim ple d'octubre, hi haurà l'últim que s'ha de fer forçosament per cobrir els tempos que hi ha de cara abans de final d'any. Doncs aquí hi ha aquests 26.000 euros del PQPI, venen centret del manteniment d'enllumenat públic 10.000, 6.000 de senyalització de via pública, 5.000 de manteniment d'edificis i 5.000 de les fires de Nadal. Doncs va, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? En aquest ple també es van aprovar els preus públics per a les proves d'accés a cicles formatius de grau mitjà i també es va renovar l'acord amb el Consorci per a la gestió de residus, és a dir, la recollida de rebuig i matèria orgànica del municipi. En tot cas, procedim a la votació. Vots a favor? Un dels punts importants d'aquest ple va ser aprovar la sol·licitud de la col·laboració entre el Departament de Benestar Social i Família i l'Ajuntament de Cardedeu pel centre de dia per a la gent gran que es vol obrir a la Tèxtil Raci paral·lelament al casal del jubilat. Es va aprovar amb els vots a favor de tots els grups polítics, a excepció de les abstencions del PSC. Vots a favor? I arribem a tres punts separats però units al mateix temps. El ple de l'Ajuntament de Cardedeu va fer l'aprovació inicial de la dissolució del Patronat Municipal de Cultura, d'Esports i del Museu Arxiu Tomàs Balvell. El que passarà a partir d'ara als patronats serà tan sols un canvi legal. El pressupost passarà a dependre del pressupost municipal de l'Ajuntament de Cardedeu i els treballadors i membres seguiran sent els mateixos. No hi haurà canvis en el personal. En el cas dels tres patronats es va aprovar iniciar-ne la dissolució. Per tant, el que es farà ara es passarà tot dintre del pressupost de l'Ajuntament, que serà una partida més, i el que és tot el personal patronat que ja està dintre l'Ajuntament, que no passa amb els altres patronats, amb aquí ja estan a dintre. En referència a dintre de com funcionava fins ara el patronat, que era la Junta del Patronat més l'Assemblea, això seguirà continuant igual. El Consell Administratiu, que es dirà ara, que serà el Consell Administratiu, que era la Junta del Patronat d'abans, i seran els mateixos membres que hi ha hagut fins ara. No es canviarà res i per tant continuarà igual. I el que és el Consell Consultiu és el que és l'Assemblea, que es deia abans. I per tant, seran els mateixos membres que hi pertany fins ara. El ple va acabar amb una moció presentada pels grups de Gent pel Canvi, Esquerra Republicana i la CUP sobre la independència de Catalunya. I finalment va ser aprovada amb els vots a favor de Convergència i Unió, Gent pel Canvi, Esquerra Republicana, la CUP i Iniciativa Verds.